Si comences a descobrir la importància de tenir cura dels teus cabells, descobreix un sistema totalment nou, Flex Oli Sport. Els seus components naturals en netegen el cabell, n'eliminen les restes de la suor, clor i sal. El seu filtre solar te'l protegeix del sol. Si et vols protegir el cabell, fes servir aquest sistema. Flex Oli Sport, nou de Refle. Quatre, tres, dos, un. Flambi. Flambi, el flam de vainilla de Nestlé. Així de bo. Estic amb Shim. Gel Shim. Té extractes d'algues per cuidar i mantenir la teva pell més suau. Submergeix-te amb Gel Shim en el plaer de cuidar la teva pell. Gel Shim, la riquesa del fons del mar. Escort RS Turbo. Todo un foc. Hi ha bons motius perquè triïn la Masia. Els meus clients excel·lents. Les mamàs intel·ligents. I molt gustosament. Gent exigent. Té moltíssims al·licients. Té moltíssims al·licients. Oli d'oliva la Masia. L'oli de casa. Avui m'he d'ocupar d'un convidat encantador. I li encanta la pasta. A veure? Boníssima. Al dente. Com ha quedat? Bona. Al dente. Li ha agradat? I sé que l'alimenta. Gaudeixi de la pasta. Amb pastes Gallo. Fixa't. Tota la moda d'aquesta primavera és moda El Corte Inglés. Fixa't, la moda del Corte Inglés ja és on ha de ser, al carrer, obrint-se pas per arribar fins a tu. Fixa't, tota la moda és moda El Corte Inglés. Osborne. Renault presenta su nuevo Renault 11 Broadway serie especial. Radio cassette estéreo, asientos pétalo, espejo exterior derecho. Cut. Okay, specialist. Action. Nuevo Renault 11 Broadway. Juega duro hasta en el precio. He guanyat 50.000 pessetes per haver conegut un famós. Nosaltres 25.000 per viure on vivim. Nosaltres una moto només per haver trobat una pilota. I jo 50.000 per haver escrit un número, de debò. I jo 1.000.000 per treballar a la mateixa empresa. Fins a 1.500.000 aquest Seat Ibiza cada diumenge en El Periódico de Catalunya. ¡Qué domingazo! El veuràs a tot arreu, amb roba fina i jerseis, i serà al teu costat, amb els teus vestits també, Noritex. El borreguet corre sempre per la casa, Norit tracta amb tendresa, llana i roba delicada, Norit cuida allò que rentes. Norit corre sempre per la casa. Para el que empieza a decir mamá, y la que ya no se hace pipí, para la que ya juega al yo-yo, o el que anda colado por Lili. Garbalín. Més de 20 anys calçant peus des dels 2 fins als 10. Zapatos Garbalín. Moda infantil. Sí. Ahora más que nunca la española está de moda. Porque tiene cuerpo, porque tiene clase... Y porque tiene
lo que hay que tener, sabor auténtico. Olives La Española, el sabor autèntic de l'oliva farcida d'anxova. Està de moda. Gran capacidad de carga. Dos potentes motores. Amplia gama. Confort de turismo. Renault Traffic y Master. Fenomenales. El film més important fet a Catalunya de l'episodi més intrigant de la nostra història. Danilla, Jardí de l'Harem. Em voleu obligar a desertar? La història d'una Barcelona en pau amb els àrabs del sud. Distribuïda per Filmex del grup Ibex Films. Sí, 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 Piscine. Sí, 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 m'agrada així, Grisines Pan Rico. Sí, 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 per picar i picar. Grisines Pan Rico, amb oli d'oliva. Al segle XVIII, a l'illa de Menorca, es vivia sota la dominació de l'Imperi Britànic. El vent de l'illa. Una pel·lícula d'en Gerard Gormesano. Vivir en Barcelona. La revista per estar al dia de tot el que passa i del que passarà a la teva ciutat. Notícies, personatges, projectes, espectacles i els millors llocs per visitar o per anar a sopar. I ara, si et subscrius, et regalen aquesta jaqueta d'esport. Vivir en Barcelona. Ja és el teu quiosc. Compra-la.